Bon dia des del cau de les Raboses. Estic ventant el blat. Ja veureu l'efecte, ja el tinc aclarit, sempre es pot refinar més, però les gronses que es diu, i pedretes, fins i tot m'hagi un tros de vidre que hi havia per ahir, aquestes palletes, tot això sempre, si vas pegant-li passadetes, doncs acabes refinant-lo d'una manera. Així n'hi ha unes boletes negres, no sé si ho veureu. Ai, que se'n va per cavall. Vista. No era una boleta negra, era això. Fora, guinyen tres cosetes per ahir. I apa. Per ahir, fora. I així anar fent. Clar, perquè si després això... Bueno, dependrà de l'ús que li dones, però bé, però miro la diferència que hi ha entre aquest d'ací i eixe, que ja té alguna passadeta, però vull que vegeu l'efecte. Ara igual en cau, ara tu de cop sé que me'l posa bé, perquè clar, tinc una mà ahí, si l'altre l'ha de tirar perquè vegeu la ventadeta, veureu, ara si veig bé, veu? Ventilauret ahí. És que em caiga tot, a veure, però és un moment que ho veuré així, no? De la mare que va, això. No veu com... I va... aventant-lo, clar, això ho fas a mà, després que fas aire. I tindré més paciència, la llei de Murphy, deixa la tapadora ahí, pel cul, perquè no ho pugues... Ja està, això seria. Bueno, veu poc perquè jo ja he anat pegant unes quantes passades, enteneu? I ho va veient-se ja aclarit, més o menys així. De totes les maneres, després que faig és passar-li garbellet, el posa per ahí, i en fi, això, enteneu? Així és com va, més o menys el que estava comentant. Ja l'he pesat, hi ha un parell de quilos per a 2 compromisos que tinc. Veu que està refinadet ahí, que no es veuen. Així tot, si busques, acabaràs trobant-ne, però en fi, ahí vinguin 2 quilos. Després tinc el poal este, que no sé jo la cabuda que té. Jo no sé, hi du ahí alguna cosa per ahí, poguera veures. Però bueno, què pot ser això de 25? No ho sé. No sé què, no sé quanto, no ho sé. No sé el que és això. El cas és que entre el que tinc ahí, és un moment que ahir he trobat una altra pedreta. Això és això, quan la veus, i després les sobres, tirant allà, veus? Fa lloc en terra, en fi, i això és, només en queda el culet este que hi ha ahí, i això d'ací, o sigui que igual sí que acaba d'omplir el poal eixe, el poal este, i hi haurà eixit, suposo que uns 25 quilos n'hi haurà, no ho sé, però tenint en compte que això, veus que se m'ha apagat el cigarro. Jo vaig començar a rescatar-lo en 4, 1, 2, 3 i 4. Espigues, doncs, d'eixe del bigot, del d'Aragó, podem dir, que sí, segurament és eixe. Estava un poc remesclat en l'americà, com en eixe blat sarraí, que resulta que no és blat, com em van explicar, però jo no ho entenc. I després n'hi havia uns altres per ahir, era molt poquí, 4 granes contigus, suposo que igual és d'este, no me'n recordo. Això està tot en l'article i en el llibre publicat. En la pàgina web sí que està retratat, no, i en el llibre també. Hi ha les solacambres i això, que estarà tot per ahí, enteneu? Estarà tot per ahí. Clar, quin és el projecte? Jo ho plantejaré al col·lectiu Arrea,
per això repartiré aquests 2 quilos, justament una cada per a que siguem 3 persones que comencem a reproduir-lo. Si jo reproduïsc este poal, ja podré fer 2 taules, i ja més a voleo, que es diu, no? A bolera, i no en solcs, ahí en el goteo, sinó que siga ja de secar, no d'horta. Fas 2 taules, a 5 quilos estos també, ells i si 2 persones també sembren pel seu compte, que ara l'any que ve ja ho podem triplicar això. I el plantejament és justament això, que en un moment donat algun productor, que tinga sembraura, en agres, en alfafara, que encara, en fi, que fan això, que puguen en un moment donat proporcionar-li aquest blat i que també comenci a reproduir-lo i portar una remesa. I després el detall seria mirar el tema de moldre, això és cert, perquè és un problema moldre'ls, i algun molí industrial ja tocaria mirar-ho, però en fi, la idea seria que intentar moldre alguna quantitat important i portar-li-ho a algun forner local d'agres o d'alfafara i que plantejara fer farina, que seria una farina engroguida, com ho vaig comentar l'altre dia, una farina engroguida, i que paste amb ella, però no per a tots els dies, sinó un dia a la setmana, que farà 4 pans, o pastar alguna coca, alguna cosa d'estes, per anar reintroduint-lo a poc a la població, a veure com respon. Sobretot la gent major, tal volta respondria i diria «Ai, me'n recorde d'aquests pans», d'acord? No ho sé, però perquè això no només estem parlant d'autosuficiència, sinó que en un moment donat també si es poden ser reintroduïdes a l'economia local, com a mínim local, si després tot això... Però bueno, en fi, ja faríem molt, ja faríem molt, ja estàs preservant a nivell d'autoconsum i després si algun productor diu a mi m'interessa anar reintroduint-lo i tal, i anar reproduint-lo, qui sap, a la volta de la vida, si penseu que en 15 anys he pogut aconseguir tot això, imagineu-se, més paciència que un sant, doncs, no sé, imagineu-vos ja anar més a pressa i més quantitat, igual en 10 anys més ja podíem donar-lo ja per salvat i ja en l'intent de reintroduir-lo en l'economia local, enteneu? Perquè això és la idea. En fi, palles mentals meues que estan ahí i que plantejaré a l'associació perquè ho veig interessant ara. Si no ho veuen interessant, doncs estic obert a plantejaments, d'acord? Plantejaments que em pugueu donar. I ja està, si no ho reproduïm jo i jo què sé, ja veurem, en fi. Bo, que portem, espereu un moment, 8 minutets ja, i ja està bé. Vaig a rematar això ja, i no res, i un dissabte més a la vinya del Senyor. Bo, així quedeu. Bon dissabte. I què volia dir-te jo? El senyor Kevin, que no ho sé quan em faré el galliner, estic plantejant-me-lo allà on està la casupa aquella, per allà, perquè després tinc les hortes ahí, totes les taules de l'horta ahí, però també me l'havia plantejat a dalt, per exemple. Veurem aquestes escales que puges, vas ací tinc els llidoners, farien sombra, tot això, de punta a punta, fins ahí davant de la bassa, fer el galliner ahí. Però si després, quan traus el fem, a la baixa tenen escales avall per ací, però és un poc més incòmode, i per això estic plantejant-me. Ai, mare, Déu senyor. Doncs allà, on està l'hivernacle aquell, que hi ha un altre parral, que vull fer també més gran i fer-lo bé i tal, i les taules d'ahir traus el fem, pam, a les taules, i ja està. Faig anar la justeta que ja en fem prou. Vale, com que això. Bo, ahí quedeu, a passar-ho bé. Au! Yeah.